Estem parlant d'un dia sense cotxes amb moltíssima participació a tots els districtes de la ciutat, no? Doncs moltíssimes entitats i equipaments que s'han fet seva aquesta convocatòria, no? I que estan preparant activitats de tot tipus perquè en pugui gaudir tothom, no? Recordem que aquest dia sense cotxes, doncs, és una mesura pedagògica per mostrar com pot ser una ciutat més pacificada, però no volem que això es redueixi a un únic dia amb una funció pedagògica, no? El nostre objectiu és un canvi total de la mobilitat a Barcelona. Això no és cap caprici, ho necessitem per una qüestió urgent de salut pública. La contaminació atmosfèrica i acústica està doncs, fora de tota la norma legal i necessitem urgentment doncs, canviar el nostre model de mobilitat, que és d'on provenen els màxims impactes en la contaminació atmosfèrica i en la contaminació acústica.